Benvinguts una vegada més en aquest vídeo de matemàtiques, on avui seguirem treballant la base de la multiplicació a partir de sèries d'activitats que us vaig proposant. L'objectiu final d'aquesta sessió és que veieu les propietats de la multiplicació. Seguidament us proposo aquesta activitat. Aquí a la pissarra tenim 4 safates amb 17 peces cada safata. M'agradaria saber quantes peces tenim en total. Com molt bé heu dit vosaltres, hem multiplicat 4 capses per 17 peces que hi ha a cada capsa. Per qui no sàpiga multiplicar en horitzontal, podem fer servir la graella de la multiplicació descomposant. Recordeu afegir el 4 aquí i descomposar el 17. 10 i 7. 4 per 10 és 40, 4 per 7 és 28. Si sumem 40 més 28, ens dona 68 fitxes que hi ha en total. I com resoldrem la situació en el cas que afegim una fitxa a cada caixa? Recordem que ara no en són 17, ara en seran 18 fitxes per caixa. Com resoldrem el poder trobar quantes fitxes hi ha en total? Doncs fantàstic, multiplicant 4 per 18, fent la graella de la multiplicació descomposant per qui no sàpiga multiplicar en horitzontal, ens dona un resultat de 72 fitxes més. Doncs què podem observar entre aquest resultat i l'altre? És que a l'afegir una fitxa a cada capsa hem incrementat, hem pujat aquest resultat en 4. Espero que us hagi quedat clar el vídeo i hagueu entès la propietat aquesta de la multiplicació. En el següent vídeo veurem una altra propietat que us ajudarà a agilitzar aquest procés de realitzar les multiplicacions.